Bueno, hola, bones, jo sóc el Fernando Paredes, suposo que ja ens coneixem, no?, tots. Soc neuropediatra aquí a l'Hospital Arnau de Vilanova i gràcies, primer de tot, per convidar-me a fer aquesta xerrada, per comentar algunes de les novetats de l'ictus pediàtric. I comencem. Com a sabeu, l'ictus és una malaltia vascular provocada per l'alteració transitòria o definitiva de la circulació cerebral. En parlem de tres tipus. Dels isquèmics, no? Que una part d'ells són deguts a la formació d'un trombe, la gran majoria d'aquests són els casos dels adults, no? La gran part d'ells són per trombes, els hemorràgics i els deguts a la trombosi de senos de cims venosos cerebrals, no? Que aquests tenen un component més mixte, isquèmic i hemorràgic. Dintre d'unes dades introductòries, comentar que és una de les 10 causes més freqüents de mortalitat a la infància. Estem parlant d'una incidència aproximada al voltant de 10 casos per 100.000 nens i any. Encara que sigui poc freqüent, si la posem amb altres malalties, l'equiparem amb altres malalties, doncs hem de saber que és molt similar a la incidència dels tumors cerebrals. Varia molt la incidència de l'ictus pediàtric en funció de l'edat. Aquestes edats són sense tenir en compte el període neonatal, perquè en període neonatal parlem de més de 40 casos per 100.000 nens i any, a diferència dels 200 o 250 casos per 100.000 i any dels adults. Una de les diferències més importants és que sovint en edat pediàtrica el dèficit neurològic no és reconegut i la possibilitat d'una etiologia ictal ni ens ho plantegem. Com a conseqüència, això suposa un retard diagnòstic, no? Que ha fet molt de parlar en els últims temps a nivell dels articles de referència. Aquest és un paper del 2009 d'un Stroud, no?, que comentava com el retard al diagnòstic del acut pediàtric arterial isquèmic stroke, no?, revisaven 209 casos d'ictus pediàtric. A una mitjana de retard diagnòstic trobaven al voltant de 23 hores i amb una mitjana de prova d'imatge, d'una mitjana de temps de tenir la prova d'imatge des de l'inici dels símptomes al voltant dels 9 anys. De 9 hores, perdó. Amb aquesta sèrie, només un 20% dels casos d'ictus pediàtrics avaluats estaven diagnosticats en les primeres 6 hores, amb una mortalitat gens despreciable d'un 12%. Aquestes esquemes, aquestes gràfiques d'aquí del voltant, bueno, simplement a títol descriptiu, les hores del delay de diagnòstic en comparació amb els pacients. I aquí aquesta és la diferència del de pre-hospital delay, no?, respecte al hospital delay. Com veieu, inclús semblava que dintre de l'hospital hi havia inclús molta més demora de diagnòstic, molt més retard de diagnòstic que el retro, o sigui, abans d'arribar a l'hospital. És a dir, que dintre de l'hospital inclús també a vegades ens podem fer una mica elucubracions amb altres diagnòstiques i demorar el diagnòstic d'aquesta entitat. Amb la línia d'aquest mateix article, aquest és un pediàtric també del mateix any, justament, que revisava un total de 88 nens amb el diagnòstic d'ictus i ells trobaven que el seu diagnòstic confirmatori es trobava més enllà de les 24 hores de l'inici dels símptomes amb un 50% dels casos. O sigui, estem parlant de la meitat dels nens amb un stroke que es diagnosticaven amb més de 24 hores. Quins símptomes i quins signes se'ns han de fer sospitar, no?, que estem davant d'un pacient amb un ictus pediàtric? Aquesta és una taula de l'article de l'ictus pediàtric que va sortir a la revista Pediatria Catalana el 2020 de la doctora Turón, de la Laia Turón, de l'Hospital Sant Pau, i és un article que està molt bé, molt recomanable, d'aquí del nostre país. Els símptomes una mica a tenir en compte, a fer pensar en aquesta entitat, serien la debilitat o les parestèsies de la cara o braços, i sobretot si és unilateral. L'inici recent de dificultat en parlar o en passar o caminar. Afectacions de camp visuals. Mareig, pèrdua d'equilibri, dificultats en la coordinació. Jo també afegiria recent. Cefalea sobtada greu, de causa desconeguda, o un quadre confusional sobtat. Dels signes, doncs, bueno, ja
parlarem més endavant, però la hemiparèsia, la paràlisi facial, la dificultat de parla, l'hemianòpsia... Bueno, aquestes serien els signes més rellevants a l'hora de trobar el diagnòstic d'aquesta entitat. En pediatria, a diferència molt més diferent que els adults, tenim el que s'anomena els stroke mimics, no? Que són moltes altres entitats que es poden presentar amb la mateixa forma que els ictus i ens fan una mica el demorar o no pensar tan sovint, perquè són entitats molt més freqüents en la nostra pràctica habitual. Entre elles, jo destacaria la migranya, els quadres de migranya, no? Els quadres conversius. De fet, l'última nena que vam tenir nosaltres aquí a Lleida, que es va activar el codi ictus, bueno, que vam contactar i se va activar el codi ictus, va ser un quadre conversiu amb una nena, crec recordar, de 5 anys, no, Núria, 6 anys, no? Altres entitats molt freqüents com a imitadors dels strokes en pediatria són les crisis focals i la ja coneguda paràlisi de tot postcrítica. Tot el que envolta les crisis epilèptiques, les crisis d'encefalopatia hipertensiva, que no surt aquí, l'entitat reconeguda com a PRES, no? Els trastorns metabòlics i les intoxicacions, no? En pediatria jo crec que ho hem de tenir molt en ment sempre el quadre d'intoxicació farmacològica. Referent a aquest tema, no? Dels mímics en pediatria, aquest article està molt bé, no? Una mica intenta trobar diferències en freqüència de quins signes i símptomes es presenten molt més sovint davant d'un stroke o davant un mímic, no? En cert que us he posat una mica el que es veia amb més diferència, no? Com seria l'inici sobtat dels símptomes, vale? Amb un 85% es presenten amb un stroke versus els mímics, no? Els altres quadres, que estan un 71, tampoc hi ha molta diferència, però sí que és significativa. La debilitat focal, no? Que sí que presenta una major significació en la diferència, i les alteracions de la parla, no? Jo crec que davant d'aquestes, hem de sortir d'aquesta sessió, sobretot recordant aquestes termes, no? Sobtositat, focalitat i alteració de la parla, no? Com podeu veure, les altres entitats, la veritat, no hi ha molta diferència. El mal de cap no és diferenciador, els vòmits, bueno, inclús les afectacions visuals, les alteracions visuals, el fet de tenir una crisi epilèptica, és a dir, d'aquí la gran dificultat, no, de quan ens trobem amb aquestes entitats en pediatria, no? Aquests són tres casos que hem tingut aquí al nostre hospital, no? Una mica us ho presento perquè plantegéssim, no, la dificultat, la idea, no? El primer cas era una nena de 9 anys que va venir amb una cefalea sobtada, que la va despertar per la nit, amb una dificultat per expressar-se, no li sortien les paraules, referia, i amb una dificultat per escriure. Notava la mà com a torpe, no? Amb una torpesa motriu, no? A l'escriptura. Tanmateix, iniciava vòmits a les 2 hores del quadre. El segon cas és un nen de 5 anys, que es desperta de la migdiada i la mare li nota una desviació de la comissura bucal cap a la dreta amb una pèrdua de força de la mà de la cama contralateral, la cama esquerra, amb dificultat per parlar sense cefalea. I el tercer cas que es presentem és una nena de 10 anys amb una cefalea sobtada al matí, amb fotofòbia, sonofòbia, mareig i disminució del nivell de consciència, que inicia vòmits 8 hores més tard. Quin és el pronòstic? Quin és el pronòstic davant de l'ictus pediàtric? Bueno, estem parlant que la mortalitat de l'ictus en pediatria és al voltant d'un terç de la dels adults. Això està molt bé, és molt positiu. Però què comporta aquesta menor mortalitat? Pues que tenim molts pacients, al voltant del 70% dels pacients, que sobreviuran amb seqüeles de dany cerebral per tota la seva vida. Conseqüentment, això que apareix molt als articles últimament, sobretot americans, del cos i tal, doncs, bueno, conseqüentment, aquesta supervivència amb seqüeles presenta un cost afegit major, no?, respecte als adults, no? Llavors, està molt clar que durant la primera dècada del segle XXI es van posar en marxa totes les unitats d'ictus adults, el codi ictus adults, no? I nosaltres, a nivell pediàtric, els darrers anys s'ha posat en marxa a nivell mundial, les organitzacions territorials, el codi ictus pediàtrics, una mica a imatge, no?, i semejança de les unitats de codi adults.
Llavors, a nivell d'Estats Units, van ser una mica pioners en presentant els algoritmes d'actuació davant els ictus pediàtrics, no? I sobretot això és un, aquest és un pamflet o bueno, un follet o un díptic de, americà, i aquest és un algoritme de que va sortir amb aquest paper inicial de l'Hospital de Boston, com una mica de, de l'algoritme terapèutic de l'ictus, no? En pediatria, una mica que és el que... Llavors, al nostre territori, que és el motiu principal per fer aquesta xerrada avui, des de l'any 2020 està en marxa, s'ha posat en marxa el Codi Ictus Pediàtric a Catalunya, no? Amb el concepte aquest de Time is Brain, no? Pues una mica al nostre territori se pressuposa que hem de tenir uns 50-60 accidents cerebrovasculars cada any. Llavors, una mica la distribució, l'organització primer del territori, se va fer una mica d'estadiatge, d'estratificació de tipus d'hospitals. El nostre hospital és un hospital que s'anomena inicial codi ictus pediàtric. Per què? Perquè tenim capacitat per fer TAC o angiotac, que tenim pediatra d'atenció continuada, no? Hi ha possibilitat de fer tractament frinolític. I els altres hospitals, la diferència, tenen UCI, no? Que serien els hospitals primari i codi ictus pediàtric, nosaltres és un inicial, i els altres terciaris pues, són els grans de Barcelona, no? Ja reconeguts. Llavors, davant un pacient menor de 15 anys que presenta una clínica sobtada de símptomes focals de menys de 24 hores, no? Com sobretot amb alteració de parla, llenguatge i o consciència, pues, se recomana contactar amb SEM i activar el codi ictus pediàtric. Com ho farem? Com se fa? Pues primer de tot, se fa una trucada al SEM, no? Que ens contestarà i coordinarem amb un pediatre, estarà a la taula, està a la taula, ja s'ha activat des d'aquí del nostre hospital ja en diverses ocasions, amb informar de la sospita d'un codi ictus pediàtric. No? Ens demanarà múltiples informacions que ja sabeu, sobretot aniran enfocades una miqueteta als antecedents significatius de cardiopatia, trombofília, de hepatocitosis i unes preguntes dirigides cap als temps d'inici, no? Molt important, els temps d'inici dels símptomes i el diagnòstic diferencial. Amb una puntuació d'escala Reis, no? Aquesta és l'escala Reis, vale? Que, si venem a aquest link, jo crec que el recomano tindreu, jo us ho passaré, és una escala Rapid Arterial Occlusion Evaluation, no? Una escala d'evaluació ràpida d'ictus, que com podeu veure és molt simple, si posem els... no funciona, vale. Bueno, és una escala que si posem els... ens va preguntant i clicant i es donarà una puntuació. Perdó? Perdó? Va ser gran la diapo. Perdó? Perdó? Es veu bé ara o s'ha tallat una mica? Vale, crec que es veu bé. Perdó. Vale, llavors, aquesta... Vale, espera, a veure... Vale, surto i torno. Vale. Perdó. Llavors, aquesta escala quantifica el, la, si existeix una aparèixia facial, si hi ha una aparèixia d'un braç, si hi ha una aparèixia d'una cama, si hi ha desviació oculocefàlica i si el pacient presenta afàsia, si és del costat dret i si presenta agnòsia, és a dir, si reconeix l'extremitat afecta i si reconeix objectes que li venen pel costat contralateral. Això amb una puntuació superior de 5 té una alta probabilitat de que ens trobem amb un pacient amb un ictus. Llavors, comentant amb aquestes dades, amb la taula del SEM, si estem davant un pacient que es presenta un ictus amb una probabilitat poc probable, pues, ens orientarà a derivar-lo a un hospital inicial codictus, com seria el nostre, per la realització d'una prova d'imatge. Si hi hagués alteració de consciència i altres signes de gravetat, directament a un centre multipediàtrica. Si per altra si en una altra situació ens trobem amb un pacient que tenim dubtes, que té dubtes diagnòstics després d'haver consultat amb la taula del SEM, o una alta probabilitat de ictus, llavors és la figura, apareix la figura del neuropediatre de referència, no? Des de fa exactament un any hi ha un neuropediatre de guàrdia a Catalunya 24 hores, vale? Que són els neuropediatres de l'Hospital de la Vall d'Hebron en horari de tarda-nit.
amb el qual estaven pacients dubtosos, amb dubtes, es posarà una, es comentarà la trucada des del pediatre que truqui, amb la taula de SEM i amb el neuropediatre de guàrdia, per poder valorar la necessitat d'activació i proseguir amb el codi ictus. Els tres centres una mica referents amb codi ictus de Catalunya són Sant Joan de Déu, Port Aulí i Vall d'Hebron, en horari, diguéssim, de matí i o tarda, i Vall d'Hebron en horari de 24 hores els 365 dies de l'any. El nostre, a nostre territori, Lleida, el nostre centre de referència per contactar el tractament i demés és Vall d'Hebron, per la distribució geogràfica que s'ha fet. Llavors, si tenim un pacient amb aquestes, amb aquesta situació, recordar, de maneig quatre coses: capçal 30 graus, via aèria, valoració d'intubació, estem en un ambient hospitalari on sigui 5 graus o inferior a 9. Important, la normotot, que parlarem ara, sobretot la normotensió. Si tenim un pacient amb hipertensió, que s'ha vist, que s'ha associat amb molts articles en pediatria, amb elevada morbimortalitat, doncs pensar la possibilitat de tractament amb la betalol, aquestes dosis. La valoració neurològica, com hem comentat, si hem d'esperar i tal, doncs optimitzar amb tractament inclús amb aciclovir. La normoglucèmia, molt important. Si tenim una glicèmia superior a 140, no posar sueros glucosats. Assegurar la normotèrmia, és a dir, no important paracetamols i algun antipirètic. I una analítica amb ionogrames i despistatge de toxicitat. Proves d'imatge a sol·licitar. Estem a Lleida. Si el nostre lloc de treball hem de tenir objectius assequibles, seria intentar aconseguir tots els nens que tinguin amb una sospita d'ictus tinguin un angiotac cranial. A Lleida no aconseguiríem un angio-RM de forma precoç. Llavors jo crec que estem amb la línia d'intentar aconseguir un angiotac urgent, no? Gràcies a l'activació d'aquest codi ictus i a la pressió del SEM o del neuropediatre de referència, estem en la situació de poder intentar forçar l'angiotax a aquests pacients. Si es donés el cas, ja en aquestes guies s'ha optimitzat el tractament, s'ha oficialitzat la possibilitat de tractament fibrinolític en pediatria. La indicació absoluta seria per nens de més de 8 anys, però ja amb les guies aquell del protocol d'aquí de la letra, que és de Boston, ja considera nens de més de 2 anys, ja tenen l'opció terapèutica amb el tractament fibrinolític. I el més important i el motiu d'aquesta intentat no demorar el diagnòstic és que els símptomes s'han d'haver iniciat en menys de 4 hores i mitja. És a dir, si tens nens que es puguin tractar, si el temps de l'inici dels símptomes és superior a les 5-6 hores, doncs no es podrien beneficiar d'aquest tractament. Vale. Respecte als nostres casos, avancem una miqueta més. El primer cas, no? És una nena que va recuperar els dèficits alhora, aproximadament persistint els vòmits. Recordeu aquella cefalea sobtada, dificultat per parlar i per la torpesa de la mà. El segon cas és el del nen, que la desviació de la comissura bucal, amb pèrdua de força de la cama, va recuperar els símptomes i els signes van ser normals als 30 minuts. I la tercera nena, la nena aquella de la cefalea sobtada, fotofobia, xenofòbia, mareig i disminució del nivell de consciència, va iniciar vòmits 8 hores més tard i per persistència de la clínica va requerir intubació i UCI. El primer cas van fer els estudis i va catalogar d'una migranya maura. El segon cas es va fer un estudi, un electroencefalogràfic, i va mostrar puntes temporals esquerra i es va catalogar de, bueno, primera crisi focal. I el tercer cas és la nena que va presentar una hemorràgia cerebral per una rotura d'una malformació vascular cerebral. En quin moment estem? Aquestes són les dades que m'ha passat la neuropediatra que porta els ictus, diguéssim, a Vall d'Hebron. Amb un any de codi ictus pediàtric a Catalunya, a Vall d'Hebron ja ha rebut 51 activacions.
No m'ha pogut donar dades totals de tot l'any, però me les ha donat fins el que tenia ja revisada, que són 7 mesos de revisió de dades. Hi ha hagut 32 activacions, 24 d'ells amb horari de guàrdia, és a dir, 75%, amb 9 ictus confirmats, 4 d'ells isquèmics, 5 hemorràgics, amb un predomini de noies, 2 episodis stroke-like, amb un Sturge Weber i amb una vasculitis, i amb 21, és a dir, 2 terceres parts, d'imitador de mímics, d'extrots, no? De, sobretot migranyes hemiplègiques, o amb focalitat i crisis epilèptiques. Llavors, aquest és un dels casos d'un dels ictus que hi ha hagut aquest any a Catalunya. És un nen de 3 anys, que amb un antecedent patològic d'epilèpsia focal idiopàtica, per fer-ho encara més difícil, amb una cefalea lleu a l'anar a dormir, que se deixa amb paracetamol i es desperta, explica una història de despertar correcte, i al anar a l'escola comença a notar o observar que ja presenta dificultat per prensió d'objectes de la mà dreta, i amb una caiguda al terra. Llavors s'activa el SEM a les 9:30 a l'escola, acudeix, presenta un Glasgow 11 amb una fàcia, amb una paràlisi facial i una hemiparèsia dreta, amb un Reis de 8, amb un índex de Reis de 8, és a dir, és molt elevat, no? Vam dir més de 5, per la qual activen el codi ictus pediàtric a les 11:39, això està notat a l'informe. S'aconsegueix fer una reso perquè està a prop de Vall d'Hebron, molt aviat, a Barcelona amb codi ictus pediàtric se va fer només entrar per la porta, presenta aquesta lesió, bueno, una asimetria, aquesta regió putamenal, bueno, difícil de veure, però si veieu aquesta, això seria lo normal, i aquí presenta una, amb un col·lapse ventricular lateral, amb una lesió que podríem dir que això sembla anormal, amb una zona penombra, l'angio RM d'aquí, amb una stop vascular per aquí, amb aquest estretament vascular, aquest territori de la cerebral mitja, i amb aquesta troballa es va passar directament a trombectomia. I aquestes són les imatges de com passa el catèter, s'intenta passar per aquesta zona estreta, i com després d'aconseguir el pas del catèter via femoral, per aquesta, el repermalitze tot el vas de la cerebral mitjana. Bueno, això ha pogut ser degut perquè es va posar en marxa aquest codi ictus pediàtric, el temps d'activació de les proves d'imatge, del SEM i tal, doncs, s'escurce, no? I doncs, en principi salven vides. I bé, ja per acabar, i comentar, si voleu ampliar coneixements, justament ahir volia posar un logo o alguna cosa d'ictus, però vaig trobar això, la veritat és de l'Hospital de Cincinnati, hi ha una story, un cuento de about the pediatric stroke, que jo crec que és molt, bueno, està molt ben fet, molt, bueno, molt xulo, com diria el Ramon, per ensenyar, per conscienciar la gent, per ensenyar als nens, bueno, i si voleu veure, doncs la veritat us ho deixaré aquí perquè és bastant al·lucinant. I res més, fins aquí el que... Bueno, això està a la pàgina de l'Stroke del Cincinnati Children, la veritat, bueno, ja, però ja ho veuràs, rotllo, era ser una vez el cuerpo humano, però explicando el stroke, i bueno, és molt, la veritat, molt entenedor i molt guai. I res més, fins aquí el que us volia explicar. Si teniu algun dubte o... Perfecte. Merci, Fer, si algú vol comentar alguna cosa. Veus el concepte negligència. Bueno, és un concepte neurològic que vol dir manca de reconeixement tant de la part d'un malalta d'un pacient. És a dir, li ensenyes, si té una hemiparèsia, li ensenyes la mà afecta, el braç afecta i li dius de qui és això i no ho reconeix. Aquest és un concepte neurològic, de semiologia, no? I es pot ser tant per parts del cos com negligència en camp visual. Si li aproximes un objecte per un camp visual, a lo millor no el reconeix, no? Perquè està lesionat aquella part d'aquella hemianòpsia, podríem dir.
no? Són conceptes neurològics de reconeixement corporal, no? Com el d'agnòsia i... Nosaltres, la veritat, és una ajuda molt pels companys de guàrdia. Jo crec que per vosaltres també ha de ser útil, no?, l'opció de poder trucar ja a un neuropediatra. A veure, el neuropediatra no és un rotllo, un consultor per consultar-li tot, no?, sincerament, però el de Barcelona, però sí que a nosaltres d'aquí a Lleida, pues, els companys de guàrdia, pues, a vegades, clar, és que és molt difícil, no? A vegades trobar nens d'aquestes que parlen malament, que els fa mal el cap, que no mouen un braç, és relativament molt complicat, és molt complicat, sincerament, no? Jo crec que estan tenint moltes consultes, però clar, és que és molt difícil. Nosaltres, una de, també de les coses positives que tenim és que està com muntat el Codictus aquí a l'Hospital d'Adults. Jo a vegades, abans de que funcionés això, pues, ens havíem, jo sempre recomanava que poguéssim consultar amb els adults, perquè tenen moltíssima més experiència que nosaltres amb vascular, no?, i amb migranyes, i ens poden ajudar també. Però bueno, ara amb aquest servei i aquest, bueno, la veritat és que hem guanyat molt tots, no?, com a ciutadans. Pues molt bé. Bueno, quin és el valor màxim de tensió arterial sistòlica admissible? Va en funció de percentils, no? Jo crec que percentils superiors al 95 de sistòlica per edat, que són valors de tensió arterial per edat. En funció de l'edat, pues, tenim un percentil 95 diferent, no? Quan tenim percentils superiors al 95 per l'edat, no?, és quan se valora i te posen els algoritmes de valorar el tractament amb la betalol. Protocolo de cefalea, migranyes de l'Arnau. La veritat, vam fer un fa molts anys un protocolo de cefalees, però sí que és veritat que potser l'hauríem de refer o actualitzar, no? Estaremos en ello. Estic llegint el que van posant per aquí al costat. Sí, moltes gràcies. Els dèficits dels dos primers casos es van resoldre espontàniament. Sí, la veritat, es van resoldre espontàniament. Sí. Nosaltres, bueno, de fet, aquí el Ramon, abans de... Ara m'han recordat un cas que vas viure tu, Ramon, que el Ramon amb una guàrdia va tenir un cas d'una nena amb un accident isquèmic transitori, amb un quadre d'ictus, que amb una nena de 3-4 anys, que deveu seguir algú de vosaltres, que va fer una hemiparèsia, ben bé de la clínica, no?, per una cefalea, una hemiparèsia sobtada, i amb l'estudi presentava una hiperlipoproteïnèmia A, que es va resoldre també espontàniament sense requerir, exacte, el que diu la IMA, no? I si es resol en menys de 24 hores, el concepte d'AIT seria equivalent a l'adult? Exacte, sí, exacte, sí, sí. Sí, sí, sí. Hi ha alguns articles que ho parlen, altres no parlen, però sí que és un concepte que existeix, evidentment, en pediatria, i és totalment equivalent a l'adult. I aquest pacient que estem parlant, que va viure el Ramon, que va activar i va demanar la ressonància amb aquesta pacient, que es va poder fer en menys de 24 hores, crec, pues era una nena que va presentar un quadre d'hemiparèsia sobtada, eh? I un facial, diu la Núria Visa, que la tinc aquí, amb un quadre d'hiperlipoproteïnèmia A, que està associada cada vegada més amb pediatria, amb ictus, molt elevada la lipoproteïna A, i que es va resoldre en 16-18 hores. Una pregunta, Fer. Es troben més malformacions o finalment, quan acabes de fer l'estudi, són més estretaments o hi ha malformacions? I una segona part de la pregunta, si amb algun familiar té algun antecedent d'aquestos, amb edats joves o alguna cosa, està indicat fer alguna cosa especial amb els fills? Hi ha més risc de que puguin tenir alguna cosa així? No sé, estic divagant una mica, però... Ja, respecte en pediatria, a veure, tot, ja des dels defectes, no, del col·làgen, que estan més en, o sigui, ja en malalties
genètiques que estan involucrades amb la malformació d'algunes de les capes de l'endoteli, de la vascular, no? O sigui, a nivell genètic sí que hi ha, per exemple, el col, no? Bueno, hi ha diferents gens que estan relacionats amb malformacions vasculars. Després, en pediatria, el que tu comentes, se troben moltes arteritis postparainfeccioses, una miqueta en la línia. Aquest nen que hem parlat, aquest de la trompectomia, es va catalogar d'arteritis, inclús va estar darrere de si era una arteritis, és a dir, una inflamació arterial postinfecciosa o para-Covid, no? Es va una mica la sospita diagnòstic d'aquest nen que hem presentat de 3 anys, que era de Badalona, era això, és a dir, hi ha molta troballa, hi ha molts casos que es cataloguen d'arteritis postinfecciosa, inclús encara de la nostra època encara es parla de la varicel·la, que no sigui una reactivació d'una varicel·la sense tenir una acció directa a la varicel·la, sinó, però continua parlant-se molt d'agents infecciosos que intervenen en la inflamació del vascular. Després estan les entitats genètiques, com hem comentat, però a dia d'avui no es fa estudi genètic així amb nens sense si tenen un antecedent d'un pare amb un ictus, o sigui, no es fan estudis genètics. Després està el tema de les cavernomatosis, per exemple. No? Tenim algun nen que jo estaria ben bé això, però sí que hi ha alguns gens. Nosaltres tenim un nen que va presentar el seu pare una cavernomatosis, se va estudiar el nen, el gen, i ha sortit que té un gen que també dona cavernomatosis, i ara el tema és que no sabem què fer amb aquest nen, perquè no ha presentat el mateix a ressonàncies, es fa, o sigui... És a dir, el tema de la genètica i els ictus, amb aquestes malformacions tal, no, encara no ha donat peu a tenir un algoritme d'actuació clar, el que volia dir, ¿vale? D'acord? I després tot el que sigui malformacions... encara estem en la línia molt postinfecciós, inflamacions sistèmiques, per virus, gèrmens, estem una mica en aquesta línia. De fet, aquell nen també es va tractar amb cortis, aquell de la trombectomia. O sigui, ells a la mínima que veuen malformacions vasculars, amb una sospita d'arteritis, posen corticoides encara s'utilitza. Encara vull dir, quan jo era resident, que ja estava esperant ja que... Bueno, pues si no tenim cap altre comentari, ho deixaríem aquí, si voleu. Vale, pues moltes gràcies. Adéu.